Quan parlem del finançament de la comunitat política, quan parlem del finançament dels partits i quan parlem del finançament de les eleccions, en realitat estem parlant de la realitat de la vida. No són els programes electorals. Els programes electorals, si voleu, són bé, el que fa maco, el que és bonic. En canvi, el finançament ens explica quins són els interessos que hi ha al darrere de tot això. Quan estem parlant de democràcia, quan es parla amb els règims polítics moderns de democràcia, en realitat s'està parlant d'una cosa no gaire exacta. En realitat, el govern de la teoria política, diguem-ne tradicional, correspon als règims moderns, seria més aviat govern representatiu. Què significa govern representatiu? En definitiva, es tracta de que determinats interessos predominants en una societat determinada, tenen la possibilitat de decidir el que aquella societat farà. I tenen la possibilitat de decidir-ho a través d'un mecanisme de representació, és a dir, a través de determinades persones que se suposen tenen determinades funcions. Però naturalment aquestes persones i aquests grups estan condicionades, no decideixen en un buit intel·lectual i molt menys en un buit d'interessos. Decideixen dintre d'unes determinades estructures, d'unes determinades dinàmiques. I naturalment el que decideix en el fons, i aquí ve la qüestió del finançament, el que decideix en últim termini, el que decideix en últim terme, perdó, són els propis diners. I són els interessos dels diners els que a través del propi finançament estableixen les línies del que és possible i del que no és possible.